La via verda, carretera de les Feixes, que comunica el barri del Morrot d'Olot amb el poble de la Canya, és una via cada vegada més transitada que presenta un alt nivell d'inseguretat pels vianants bicicletes i també pels vehicles motoritzats. La carretera de les Feixes és un camí rural convertit en una via de serveis dels equipaments municipals i comarcals, de xelleria, planta de compostatge, depuradora, i una via guió drecera que comunica el barri del Morrot amb el poble de la Canya i amb el Vall de Bianya. La carretera té una amplada insuficient perquè hi puguin circular dos vehicles de costat, a més de vianants i bicicletes, i sovint presenta greus problemes de seguretat. A més, aquesta carretera és la via verda bicicarril o carril bici que comunica la Vall de Bianya amb la ciutat d'Olot, i per tant aquest carril bici és el que ve també del Ripollès. Donades aquestes premisses, presentem les següents propostes al ple de la corporació. Que la carretera de les Feixes tingui un sol sentit de circulació i aquest sigui d'Olot a la Canya o el que decideixin els serveis tècnics de la policia municipal. Que s'encarregui a càrrec de la partida de nous projectes el projecte d'urbanització del camí de la Cuera per donar accés motoritzat als equipaments municipals i comarcals abans esmentats, des del polígon de Cuní. Que aquest projecte s'encarregui seguint les recomanacions del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, que defensava la proposta de fer-ho pel sector de la Cuera. Que s'utilitzi la possibilitat de dotar una partida pressupostària en el pressupost del 2019 per executar part o en totalitat del projecte d'urbanització dels accessos a la deixalleria, a la planta de compostatge i a la depuradora. Que una vegada s'hagin executat els accessos per vehicles motoritzats en aquests serveis municipals, la via verda, camí de les Feixes, es transformi en una via exclusivament per bicicletes i vianants. Bé, aquesta moció fa referència a una problemàtica d'accessos a la planta de triatge, a la depuradora i a la planta de compostatge. Vostè fa diferents propostes al respecte. Intentaré explicar la situació d'avui, a dia d'avui, de cadascuna de les propostes i com es veu des de l'equip de govern amb l'assessorament dels serveis tècnics, de mobilitat i de la policia. Entenem que s'ha de contemplar com un conjunt tota aquesta actuació i tot el tractament d'aquesta zona i, per tant, així hauríem de fer-ho. En primer lloc, parla de donar un sol sentit de circulació a la carretera de les Feixes per millorar la seguretat. Tots estem d'acord en que hem de prioritzar la seguretat per evitar tants accidents com sigui possible. Aquí cal tenir en compte que les implicacions d'aquesta modificació poden representar l'afectació de diferents masos, com el Mas de les Feixes, uns masos que hi ha a l'altre costat del riu que pertanyen a l'Ajuntament de Bianya, una afectació als accessos als camps de conreu, una possible afectació al trànsit dins el poble de la Canya i els nous recorreguts dels camions que van a la deixalleria o a la planta de compostatge i a la depuradora. Amb les dades que disposem avui d'aquesta via, no és una via catalogada com a conflictiva per accidents, no vol dir que no sigui d'una circulació, diguem-ne, no fàcil, no? S'ha d'anar amb molt de cuidado, però afortunadament tota la informació que tenim dels últims anys no és una via especialment conflictiva per accidents segons la policia municipal. Demanen també que s'encarregui un projecte d'organització del camí de la Cuera per l'accés als equipaments. Com vostè coneix, senyor Guix, hi ha a l'Ajuntament un estudi encarregat per aquest equip de govern que fa referència a aquests accessos. I no només es contempla aquest accés, sinó també el que està reflectit en el POUM i que delimita el polígon de la Canya amb la roureda de Cuní. El parc natural no s'ha definit clarament per cap dels dos fins avui i els serveis tècnics municipals veuen millor el que contempla el pla general. La proposta requereix de la modificació del POUM i gairebé segur del pla parcial del polígon de la Canya. També cal tenir en compte que la proposta afecta una parcel·la municipal d'equipaments que estava pensada per ubicar-hi la brigada municipal i que la parteix en dos. I finalment hi podria haver una afectació d'increment de trànsit per davant de l'escola llar. Proposa també dotar una partida pressupostària per a l'any 2019 que tindria de ser d'uns 350.000 euros, això és el que reflexen els pressupostos dels estudis d'aquests dos vials, segons els pressupostos que tenim. Creiem que totes aquestes actuacions són prou complexes, tenen moltes afectacions i que requereix un ampli consens entre afectats, tècnics i grups polítics per dur a terme qualsevol canvi i que s'han de tractar com un conjunt i no per separat. No creiem que això sigui possible només amb una moció avui aquí al ple. Per altra banda, no ens sembla correcte afectar una partida important del pressupost de l'any 2019 tenint en compte que entrarà un nou equip de govern
i que, al nostre entendre, ha de tenir llibertat per marcar les seves prioritats. Per tant, votarem que no a aquesta moció. En tot cas, és una via complicada i no és segura, i a més hi ha... L'Ajuntament d'Olot va estar condemnat fa uns anys, més de 14 anys, per un accident que va haver-hi allà, en aquella carretera, i perquè el jutge va considerar que no havia de ser doble circulació. Això ho diu la sentència judicial en aquest sentit. I l'Ajuntament va haver de pagar les costes del judici, va haver de pagar la indemnització en aquest sentit. Per tant, també hi ha antecedents en aquest sentit. No? Bé, nosaltres diguem aquí que s'encarregui el projecte en el següent capítol, que en tot cas sí que és veritat que diu vostè que el Pla General recomanava que fos per baix, per la zona de Cuní, però sí que aquí el que veiem, que el Parc Natural sí que ha fet un informe, jo almenys l'he vist, que diu que fer-ho per Cuní el que fa és trencar, tallar el recorregut biològic o la connexió biològica entre la Roureda de Cuní i la parcel·la que hi ha de verd públic en aquesta zona del polígon industrial. Per tant, l'opinió del parc era que passés per la zona de la Cuera. En el sentit de l'escola llar, no és veritat, perquè l'escola llar, vostè sap que és d'edició prohibida, en tot cas, si es manté aquesta edició prohibida no hi passarà més trànsit, passaria per la rotonda de Cuní i pujarien per el vial, bueno, per el carrer del polígon. Per tant, en aquest sentit no hi ha problema. I en tot cas, aquí posem que una vegada que en tot cas s'estudi la possibilitat de que en el proper pressupost s'estudi la possibilitat, tampoc deixem res tancat, de que es pogués posar una partida pressupostària per tirar endavant aquest projecte, que penso que és important, perquè a més aquest polígon de Cuní comença a agafar ja volada i comença ja a haver-hi més indústries, doncs per tant alguna solució s'ha de portar. És a dir, jo penso que hem d'avançar en aquest sentit i penso que és una proposta coherent i raonable. Vostè ha fet referència a la sentència aquesta de l'Ajuntament i de fa 14 anys. Home, vostès han estat en el govern durant 12 anys després d'aquest accident i no han fet ben res a la carretera de Cuní, ben res, no han fet ben res. Ara ens demanen que actuem ràpidament en un sol sentit i no sé què, vull dir, és una mica difícil d'entendre això, no? I per altra banda, amb el que respecta al parc natural que deia vostè i al corredor biològic, és cert que això ho diu el parc natural, qualsevol de les dues opcions té avantatges i té inconvenients, és cert, però el Parc Natural també diu que l'opció, diguem-ne aquesta, que separa el polígon de la Roureda de Cuní, si no és amb asfalt, sinó que és amb un terra, diguem-ne, natural, que no sigui un terra dur, no hi tindria inconvenients. Però, tot i això, diu que s'ho volen estudiar millor en el moment en què l'Ajuntament, seriosament, vagi per fer una d'aquestes vies. Jo insisteixo molt en que una de les parcel·les propietat de l'Ajuntament gran que té en el polígon i que teòricament està destinada per serveis a l'obrera municipal, quedarà partida i probablement si féssim aquesta opció que vostè proposa aquí, probablement aquesta parcel·la tindrà molt poca utilitat, probablement. Vostè ha estat al govern, té informació privilegiada tant al punt anterior de la moció com aquesta i utilitzar la seva informació privilegiada per, jo crec que no aportar pràcticament res, perquè evidentment les modificacions de partides, les modificacions de crèdit són una responsabilitat de l'equip de govern i que per tant això que ens proposa no ho farem, no ho farem, ja li dic ara, però després també trobo molta barra que després de 12 anys al govern, en alguns casos govern compartit amb Esquerra o amb Iniciativa, i no haver fet res a la carretera de les Feixes, i ara de cop i volta, el segon mes en què no està en el govern, exigir-nos que canviem una cosa que sap que portem mesos treballant i mirant-ho, on els informes de la policia dels accidents que hi ha hagut, és veritat que hi va haver un accident molt greu, no hi ha en aquests moments, perquè suposo gràcies a la serenitat i que molts conductors que passen per allà respecten les senyals on la velocitat està limitada, a on està molt advertit el que hi hagi, que potser sí, doncs podem haver de millorar aquesta senyalització, però que els ciutadans en general creuen la senyalització i per tant no hi ha accidents, jo no crec que ara sigui el moment per portar aquesta moció aquí al ple, quan li torno a repetir, la responsabilitat del PSC juntament amb altres partits és durant 12 anys mantenir aquesta carretera en aquestes condicions. Si tan perillosa era, home, doncs Déu-n'hi-do la responsabilitat, que és perquè ara nosaltres haguem de fer alguna cosa així de cop i volta i corregents, quan sap perfectament que això és un tema que s'estudia, que hi ha diverses opinions, que el Sigma opina una cosa, que el Parc Natural opina una altra, i que si, home, ja podem aprovar aquesta moció en el ple, servirà de cop.